Nosaltres ara a les 12:45 parlem amb el cap de pediatria de l'Hospital Germans Trias i Pujol, el doctor Carlos Rodrigo. Bon dia, doctor. Hola, bon dia. Avui parlem de les malalties reumàtiques en els nens, en els infants. Quines són aquestes malalties que afecten? Ha vingut molt bé aquest grup, el Fènix, i aquest títol de la cançó, perquè és perfecte. És reevolucionat. Ah, sí? Clar. Les malalties reumàtiques... Aquí ho lliguem tot, Tot, ja ho veig, no m'ho esperava, però ha estat molt apropiat, molt encertat. Perquè el reuma sembla que és una cosa de gent gran, no? Els nens. Però, per altre costat, quan jo era petit, fa molts anys, la gent era freqüent que digués que tenia reuma a la sang. Era una malaltia molt preocupant, que tenia molta gent i que podia donar mal al cor i tenia problemes. Bé, doncs les malalties reumàtiques han revolucionat, han canviat i existeixen, són totalment, les dels nens, totalment diferents a les dels adults, res a veure amb l'artrosi dels adults. Res a veure. I tampoc tenim, aquí a Catalunya, a Espanya, als països més avançats, tampoc tenim gairebé gens de l'antiga malaltia reumàtica dels nens, que era el reuma de la sang. Però hi ha moltes, hi ha altres que hem anat coneixent, algunes ja eren conegudes i altres les hem anat descobrint, que abans no sabia gens d'elles. I són malalties molt diverses. Els hi posem nom? Sí, podem posar nom. La més freqüent de totes és una que es diu artritis idiopàtica juvenil. Idiopàtica vol dir que no se sap per què es produeix, això molesta molt als metges i als pares, però és així, no se sap per què. Aquesta és la més freqüent. I és artritis, hi ha una inflamació d'articulacions. I dintre d'aquesta hi ha possibilitats que només afecti a una articulació o que afecti a moltes. Hi ha un ventall. Hi ha una que és molt semblant a algo que tenen els adults, que es diu artritis reumatoide. Doncs una d'aquestes formes d'artritis idiopàtica juvenil és l'artritis reumatoide, però hi ha moltes altres. Tinc entès que aquesta malaltia, junt amb l'asma i la diabetis, és la segona malaltia crònica més important. I la gent no ho coneix, no? Qui no coneix la diabetis, qui no coneix l'asma, i aquesta és una altra, és el trípode, les tres més freqüents en nens, són aquestes tres, és veritat. I com ens alerta aquesta malaltia? Quins són els símptomes? Ens deia, el nen se'ns queixa de mal a les articulacions? Sí, moltes vegades. I això, clar, és una cosa molt freqüent. Els nens poden tenir mal a les articulacions perquè s'han fet mal jugant a alguna cosa. O sovint ens diuen, està fent l'estirada. Sí, això es diu. La diferència fonamental és que en aquestes malalties hi ha inflamació, no és només mal. Si només mal pot ser, de vegades és el començament, però el més important és que s'inflen, hi ha alguna infla. I això és un aspecte molt important, perquè amb molta freqüència està inflada el turmell, el genoll, qualsevol cosa d'aquestes, i es pensa, s'haurà fet un esguinç. Però els nens no es fan esguinços habitualment, així com els adults sí, els nens és molt més difícil. Sobretot, una vegada si és molt clar, perquè està jugat a bàsquet, doncs està clar. Però si això no té una explicació clara, sinó que, per què s'ho ha fet? O repeteix, o no es cura, això s'ha de pensar que probablement no és un problema traumàtic, sinó que és un problema reumàtic. Perquè és bastant freqüent que ens arribin tard. Això és un altre dels problemes de les malalties reumàtiques. No es pensa que sigui, que el que té el nen és les coses habituals, o això de creixement. El creixement no dona inflamació, pot donar algun dolor, però no massa. O s'haurà torçat el turmell. Bé, si s'ho ha torçat bé, però si no, si el nen diu que no s'ho ha torçat, no s'ho ha torçat. I això és dels aspectes molt importants que s'ha de pensar. Acostumen a ser cròniques, aquestes malalties. Sí, de fet, abans es deien artritis cròniques juvenils. Ara, com això, la paraula crònica sona molt malament i preocupa, clar, doncs s'ha canviat perquè és un crònic, però no és un crònic com el dels adults, sinó que la majoria de les vegades, o moltes d'aquestes, quan arriben a l'adolescència, es passen. Més que és crònica, però més perquè cursa a brotes, perquè va tenint, repetint, no es cura com el que té angines, el que té una apendicitis, la té, se l'opera, o se li dona antibiòtics o el que sigui per les angines i s'ha curat. No, això és les malalties agudes. Primer, quan es diagnostica, s'ha de tractar durant anys. Durant uns quants anys es tracta. I a més, en algun moment pot tenir un nou brot. Però ja dic que, no sempre, però majoritàriament,
quan al cap d'uns quants anys i quan arriben adults, majoritàriament, no sempre, ja no estan. Quins medicaments es donen per aquest tipus de malalties? En principi són antiinflamatoris. Antiinflamatoris. El tractament, l'ibuprofè, per exemple, o sigui, la primera línia, hi ha moltes possibilitats, però la primera línia són alguna cosa contra la inflamació de l'articulació. Això és la primera. I després es pot passar a molts diferents fins a arribar a medicaments molt complexes. Un aspecte molt important és que, de vegades, aquestes malalties que es diuen reumàtiques i, per tant, que el fonamental són les articulacions, afecten a altres parts del cos, que, sabent quina malaltia es té, nosaltres les busquem. Curiosament, hi ha algunes vegades que el més important són problemes als ulls, a la vista, i que si no se sap i no es busquen, quan comencen a donar manifestacions, pot ser que ja sigui una mica tard i que el nen hagi perdut ja, no es pugui recuperar la vista. Altres vegades donen problemes intestinals, de tipus diarrea. Altres vegades que es relaciona amb malalties de la pell, amb la psoriasi, per exemple. Pot tenir la psoriasi s'associa a algun tipus d'aquestes malalties reumàtiques. És molt curiós, no? I de vegades costa que els pares ho entenguin, no? Com? Però si em diu que té una malaltia reumàtica, però vostè el que de veritat l'està preocupant és com té la vista, el meu fill, i ja... Sí. I llavors la medicació depèn d'això també. Si és només un problema d'articulació, doncs és un tipus de tractament, si és més general, doncs és altre. I també, quan és només una articulació o són poques, de vegades es punxa directament. Es fa això que els esportistes fan infiltracions d'antiinflamatori, també es pot fer això. Hi ha un ventall d'opcions. Em deia que provoca brots. Entenc doncs que quan hi ha un brot, possiblement se li hagi d'augmentar la dosi. Només amb el nen, no se li ha de fer cap altra cosa. La majoria de les vegades, si el brot és quan estem baixant la medicació, perquè primer es tracta, després, amb molta cura, al cap d'uns mesos o anys, es comença a disminuir la medicació, inclús fins a acabar-la. Si durant està disminuint o ja no es dona, torna a tenir un brot, doncs és tornar una altra vegada, en començament, a donar el que havia estat eficaç la primera vegada. Els dolors, en tot cas, o les incapacitats que provoquen aquestes malalties en els adults, serien els mateixos que amb els infants? Algunes sí i algunes no. Una incapacitat important i que ens crea una mica de problemes és que durant els brots no poden fer gimnàstica. L'esport. No, clar, no ho fan. I això els professors de gimnàstica moltes vegades no ho entenen, o els tutors, hem d'explicar que no, perquè sobrecarrega unes articulacions que estan malaltes. I això, clar, condiciona la vida. És un dels nostres objectius, dels pediatres, en totes aquestes malalties cròniques, és que afectin el menys possible a la vida. I de seguida que podem deixar-les que tornin a fer, mentre no sigui perjudicial, però molt de seguida podem, o recomanem esports alternatius. Per exemple, la natació sempre és bona, sempre, no sobrecarrega res, però de vegades si els nens fan esports que són una mica més... que carreguen, és freqüent, no? Bàsquet, futbol, gimnàstiques de molt tipus i tal, això no ho poden fer. I sí que hi ha perill que si no es tracta convenientment, doncs quedin afectacions de desviaments. Seqüeles, en poden quedar? Seqüeles, sí, clar, poden haver seqüeles, tenir seqüeles d'una cama més llarga que l'altra, perquè la que ha estat inflamada té un estímul més gran per créixer, o deformitats. Però això és molt més freqüent en els adults que en els nens. Pot ser, i de vegades ho és, però les seqüeles en general, depèn, però la més freqüent de totes, que és la que afecta a poques articulacions, les seqüeles hi ha més risc que siguin dels ulls, que tinguin problemes per veure, que de les articulacions, i altres no. Quan, per exemple, va associada a psoriasi o quan és del tipus adult, que dèiem, aquesta que és com artritis reumatoide, aquesta sí que és més freqüent que pugui haver seqüeles i de vegades al cap d'un temps s'ha de fer algun, inclús, relativament joves, problemes de la cadera, fer, canviar l'articulació i coses així, pot ser. Però no és l'habitual, No sé si heu vist que també els pot portar a danys psicològics, no? Perquè per un nen tan petit haver-li de dir, doncs no, avui no pots fer gimnàs i que això repeteixi, potser no és una seqüela física, però sí psicològica, no? Fonamental, fonamental, i això són fonamentals els pares. Però ens ajuden molt, no? La veritat,
que tu s'has d'explicar, ho han d'entendre, el bo és que ho entenguin també a col·legi, no? El professor de gimnàstica, el tutor o la tutora, però els pares són fonamentals. Si aconseguim, sempre que hem aconseguit que els pares ho entenguin, i això hi ha una relació claríssima. Pares que ho entenen, que participen en tot això, els nanos van molt millor, tot és més fàcil, no tenen por a venir, de vegades hem de punxar per fer anàlisi freqüentment, per el genoll o el turmell, per infiltració, doncs es veu claríssima, hi ha nens que posen cara quasi de somriure, s'han patit, però de somriure gràcies als pares, és fonamental. Bueno, els pediatres sense els pares no fem res. És un bon tàndem, no, aquest? Sí, és un tàndem bàsic per nosaltres. Una bona diagnosi, una diagnosi ràpida, en aquests casos sí que és el més eficaç, no és el més important. Sí, és molt important perquè quan abans comencem el tractament, menys risc de seqüeles. Les seqüeles són la majoria de les vegades perquè ja s'ha fet un deteriorament, ja s'ha fet malbé una articulació o l'ull o el que sigui, no? I tot costa molt més, no? Hi ha algunes, per exemple, hi ha algunes que afecten, són més sofisticades, no? Però algun tipus d'aquestes malalties reumàtiques que afecten a l'esquena, no? I que fan que el pacient, no? Estigui el nen o la nena, estigui molt rígida i tal, i que li perjudica moltíssim per la seva vida quotidiana. Doncs en aquests casos, i amb molt dolor, és especialment freqüent que necessitem un suport psicològic, que hem de donar més que només el tractament de la malaltia reumàtica en si mateixa. Doctor Carlos Rodrigo, cap de la unitat de pediatria dels germans Trias i Pujol, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui aquí per apropar aquesta problemàtica de les malalties reumàtiques en els infants. Nosaltres marxem a publicitat i d'aquí uns moments tornem a ser amb vosaltres aquí al Pensió Completa. Fins ara.